La natura no té pressa ni estrès. La natura no és la hiperconnectivitat o l'egoisme. La natura no està processada ni edulcorada. La natura convida a parar i gaudir de la tranquil·litat, del so dels arbres, a deixar-te emportar i fluir, a alliberar-te i avançar. La natura et fa retrobar-te amb el que t'envolta, amb allò genuí. 20 mils. Connecta amb la natura.